Aquest mes de gener ha començat la 17a campanya d'alimentació saludable que promou el Consell Comarcal de l'Alt Empordà. Es porta a terme a l'Escola d'Hostaleria i té per objectiu aconseguir que els nois i noies de 15 i 16 anys reflexionin i prenguin consciència sobre la importància de l'alimentació en la salut i en el creixement psicofísic. Aquest és un grup d'estudiants de l'Institut Illa de Rodes de Roses que ja ha passat aquest dijous, dia 30 de gener. Fins al mes de maig viuran aquesta mateixa experiència més de 400 alumnes. Aquí ara estem a la 17a edició que fem a través del Consell Comarcal de l'alimentació saludable a les escoles. Aquest any han vingut escoles i instituts de Roses, de Figueres, de Llançà, de Vilafant. I com a novetat aquest any tenim l'associació La CAP, l'Associació contra l'Anorèxia i la Bulímia. La sessió, que inclou xerrades i un taller pràctic de cuina i nutrició, també incideix en temes com l'anorèxia i la bulímia. I l'activitat que hem fet ara amb aquests grups de tercer d'ESO és un taller que consisteix en treballar amb els nanos tot el que té a veure amb l'autoestima, amb la imatge corporal, i el nostre objectiu és ajudar-los a ser molt crítics amb el model de bellesa actual, amb els mitjans de comunicació, amb les exigències socials respecte a la imatge, amb l'objectiu de prevenir malalties tan greus com l'anorèxia com la bulímia i d'afavorir i potenciar factors de protecció tan importants com són l'autoestima o uns hàbits alimentaris saludables que afavoreixen que l'adolescent creixi en condicions de salut, de positivitat i d'un benestar. Després de la sessió, els joves prenen consciència dels perills per a la salut d'una alimentació dolenta. Ens han ensenyat com alimentar-nos, coses que no hem de fer per aprimar, ens ha parlat una dietista. I després hem après a veure com havíem d'estar a gust amb nosaltres mateixos. Primer ens hem fet una valoració personal sense tenir en compte caràcter, personalitat, el físic, i després ens hem fet una prova comptant aquests 3 caràcters i resulta que ha sortit més alt el caràcter que estava avaluat a partir del físic, personalitat i característiques. Sí, ens ha ensenyat que hem d'esmorzar, que no pensem el típic de si no esmorzem aprimarem perquè és mentida, què és la bulímia, l'anorèxia, ens ha ensenyat a cuinar, què és una dieta equilibrada, menjar de tot. Després ens han explicat més o menys el que hauríem de menjar a cada àpat, per exemple, a l'esmorzar, un got de llet i, per exemple, un bocata, fruita, per estar ben sans i ben alimentats. Un dinar pedagògic serveix per posar el punt final a aquesta jornada que té una durada superior a les 4 hores. En el dinar s'expliquen també els hàbits de bon comportament a taula. I no començar a menjar fins que els vostres companys tinguin el menjar a la taula. I ho aprofito.